Premi del públic a la millor acció gironina a la xarxa. Premi que vol reconèixer aquella organització o particular que hagi aprofitat de forma destacada i amb pocs recursos econòmics, les possibilitats que ofereix internet com a plataforma pel desenvolupament de tot tipus de projectes, com ara bloggers, youtubers, d'altres projectes virals d'internet, qualsevol acció amb pocs recursos econòmics. Els finalistes són Absolutely Kaola, creadora de continguts amb més de 45.000 seguidors al seu perfil d'Instagram, des del que vol contribuir a potenciar i enfortir la marca Girona. Degà TV, grup d'amics que sense cap mena de suport, ajuda econòmica, formen un equip de televisió del club del seu poble, de Palamós, i des de fa més de 7 anys fan participar els seus espectadors fent servir únicament només les xarxes socials. Petjada Catalana, projecte dedicat a donar a conèixer la història de Catalunya a través de l'empremta que ha deixat a l'exterior persones que van marxar per un motiu o per un altre. Lliura el premi al director d'Iword de Grup Simón, el senyor Rachid Karroum. Bé, bona nit a tots i a totes. Des de Grup Simón només volem felicitar ITEC per la gran tasca de reconeixement que fan amb una jornada de premis com la que avui celebrem en aquesta magnífica sala i transmetre el nostre més profund orgull com a empresa per poder formar part d'aquests premis un any més i que esperem que sigui per molts més encara. I sense més dilació, ara procediré a obrir el sobre i abans de fer-ho vull felicitar a tots els finalistes, però amb especial efusivitat a Absolutely Kaola. Enhorabona. Tinc paraules, no m'ho esperava per res. Només tinc paraules d'agraïment, en principi, als organitzadors dels Premis ETEC. Moltes gràcies per contactar-me i per nominar-me. Estic molt agraïda. També estic molt agraïda a totes les persones que m'han votat, a la Universitat de Girona pel seu suport. Des que vaig voler començar les xarxes promocionant material i posar-me en contacte amb professionals que m'assessoressin, i també moltes gràcies a tots els amics i amigues que m'han donat un cop de mà perquè sense el suport dels que estan al teu voltant no pots pràcticament fer res. I sobretot moltíssimes gràcies a tots els negocis gironins que m'han donat suport, que s'han mostrat oberts a les nostres idees. També moltes gràcies a l'Álvaro Ciudat, aquí present, que és el fotògraf amb qui porto treballant més d'1 any, que està obert a totes les idees creatives per mostrar Girona des de tots els racons, mostrar-la d'una forma única, diferent i, sobretot, fer una mica d'impacte a unes xarxes tan saturades de continguts. I dit això, moltes gràcies.